Benvinguts, ses majestats del Reis d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, benvinguts un any més al nostre municipi de Castellar del Riu i a aquest local social d'Espinalbet. De tothom és coneguda l'hospitalitat d'aquest municipi muntanyenc, obert a la gent, turístic i festiu, amb la història a les espatlles i la riquesa que ens ha obsequiat la natura. Els nens i nenes us esperen amb molta impaciència i il·lusió, i us agraïm que quasi a última hora del dia de Reis tingueu una estona per visitar-nos com cada any. Us deixo perquè feu la vostra feina i que pugueu entregar als nens i nenes els últims regals del dia. Moltes gràcies i fins la propera. Perdoneu, hem arribat una mica tard, però és que portem un parell de dies molt feixucs. Ahir vam tenir molta feina a repartir regals i avui quan pujàvem aquí a la Font Negra els camells ens han fet un patatxap i hem hagut d'acabar d'arribar a peu. A sobre hem perdut el GPS i no sabíem per on venir. Jo volia venir pel camí de l'aigua, en Gaspar volia venir pel camí de la Figuerassa i en Baltasar no volia pujar. Perquè diu que els nens de Castellar del Riu no han fet bondat aquest any. És veritat això? Heu fet bondat? Heu fet bondat? Els papes diuen que no. Segur que heu fet bondat? Sí! Bueno, aquest any ha sigut una mica complicat perquè les fàbriques de joguines, amb això de la crisi, estaven quasi totes tancades. I els nostres patges han tingut molta feina a buscar els regals per tothom. De totes maneres, em sembla que hem portat tot el que heu demanat. De totes maneres, per l'any que ve, heu de continuar fent bondat, fent els deures, fent tot el que us manen els pares. Si no, cada cop serà més difícil això de portar regals. Bueno, i pels pares, us desitjo que la il·lusió i la felicitat que heu passat aquests dies la pugueu traslladar tot l'any i pugueu passar un bon any. Moltes gràcies i bona nit. Pares, mares, avis, àvies i gent d'Espinalbet. Hem arribat cansadats avui, Si us hem arribat una mica tard, us demanem disculpes. Un altre any que ha passat i un altre any que tornem a estar entre vosaltres. Venint des d'Orient, una mica cansats del viatge, tornem a estar amb vosaltres per repartir les il·lusions dels més petits i també dels més grans. Il·lusions que espereu tot l'any i que per fi ja ha arribat el gran dia. Aquest any hem rebut moltes cartes, unes molt llargues i altres de més curtes. I després de llegir-les totes hem intentat carregar bé els sacs. N'hi ha hagut que eren feixucs, per fer-hi cabre totes les vostres il·lusions i els vostres somnis. Però no us oblideu del carbó, que algun sac també n'hem dut, Pels que no han fet tanta bondat, pels que no heu fet cas als pares, que em sembla que n'hi ha algun aquí.
Nens i nenes d'Espinalbet, recordeu que fer cas als pares i avis, als vostres professors, que saben que a vegades sou una mica trapelles a classe i us heu de portar molt bé durant tot l'any. Si no, l'any que ve haureu de carregar els sacs de carbó per nosaltres. Nens i nenes, pares i mares, avis i àvies de tot el poble d'Espinalbet, molts partons per tots, pel vostre rei Gaspar. Molt cansats. Aquest seme en Nahawa Karinga. Meta Saka. No entendre res, no? No, jo tampoc. Bé, nens d'aquí, rei Melcior ha dit cosa que rei Baltasar no pensa. Jo sí voler pujar, però està molt cansat i molta son. Ai, tinc molta son. Bueno, benvinguts, pares, mares, avis, àvies, tiets, tietes i segurament molt més. Aquest any hem pujat amb guiats, no estrelles, però a trobar moltes balcons, moltes estrelles balcons. No sapigué quina. No sapigué quin. Finalment, no seguir la llum. Llum vermella Figarassa, no. Pares, pensar malament, Llum Figarassa, no. Nosaltres pujar GPS. Però GPS, tururut. Arribant, Font Negra. Camells han fet capú, però rei Melcior no di ben bé veritat. Trobat Mossos d'Esquadra i demanar carnet. Hem trobat carnet camellista i demanar llums, matrícula, tots. Finalment, mirar sabates camells. Sabates camells, tot bé. Reis, digué. Mossos d'Esquadra, digué. Continuar amunt. Nosaltres, arribar aquí. Aquest any hem rebut una carta d'un senyor. Es diu Harmon. No. Harion. No. Una mica. Digué... Rajoy. Una carta posar estisores grans. Reis, no estisores grans. No, portar molt carbó. Estisores no, prou estisores. Prou estisores. No més. Com veureu, rei negre porta piercing. Perquè rei negre modern li agrada molt la juerga. I rei negre portar piercing. A més, portar calçotets Calvin Klein. Però no portar pantalons a baix. Portar cinturó i tirants per no caure pantalons i ensenyar el culet. Aquest any hem trobat que ens han demanat molts CDs, a part de les tablets, de xocolata i de les altres. En aquests CDs ens demanaven cançó,
cançó moderna, igual que Baltasar. Baltasar modern, vingué d'Orient, però modern. Reis, també. I portar el And the Gammestein. And the Gammestein. Nosaltres, aquest any, no Nadales, no. Aquest any ballarem o Macandestein. Que vol dir és el negre estany. És el negre estany. Nens, veniu davant, tots davant. Tots davant, nens, tots davant. No, sí, tots davant, tots. Salam alaikum. Més fort. Salam alaikum. Molt bé. Fins l'any que ve i que passeu un bon any. Sobretot, fer bondat, perquè nens segur han fet bondat. Sí o no? Segur. Pares, segur que no. Pares, segur que no. Renyar, cridar, sempre igual. Nens, per això, Reis sapiguer que no fer molta bondat. També sapiguer. S'ha de fer cas pare, mare, avis, àvies. I tiet i tieta. Tots. Fer bondat. Pares, educar bé. Nens, ser de profit. Ser grans, ser de profit. Fins l'any que ve i que tingueu un bon any. Ara podeu passar a buscar els regals.